Passeu, passeu. I ara, en Tortell Poltrona ens acompanya a fer un tomb per les instal·lacions del Circ Cric. Aquesta carpa d'entrada li diem les tetes, perquè té aquesta forma tan significativa, i llavors quan diem quedem a les tetes, llavors diuen les grosses o les petites, perquè aquestes són les tetes petites i aquestes les tetes grosses. Llavors, a part d'això, hi ha dues carpes, la carpa grossa, aquesta carpa serveix per fer trapeci gran volant, i en aquests moments estic fent jo l'espectacle els diumenges al dematí, i aquesta altra que és on fem el cabaret Coluix, i a més aquest espectacle que és la història del circ del Philip Graconi. Aquestes caravanes de fusta d'aquí, una hi ha la sastreria, l'altra hi ha l'oficina de la jefa, que és la que mana, i aquest autobús és el que ens ha servit d'escola i ara l'hem reconvertit en l'oficina. Veniu, que us ensenyo més coses, Això del circ, en definitiva, té molt a veure amb el món de la gimnàstica i del control del cos i aquestes històries. I que pot parlar que té una massa a la boca. La Rosa ve del món de la gimnàstica. O sigui, tu què vas fer abans de vindre cap aquí? Jo vaig fer gimnàstica artística, femenina, i després llit elàstic, un esport molt poc conegut. A tu t'agrada el circ? La Berta té molta vergonya. Intentem cada any fer una o dues expedicions des d'aquí i ens dediquem també a recollir fons per l'organització. L'últim viatge que hem fet ha sigut a la República Democràtica del Congo i aleshores tot el merchandising que tenim de samarretes, pins, clauers, tot això que es ven en els espectacles va per Pallassos Sense Fronteres. Quan sortim de gira som entre 30 i 50 persones, per tant necessitem poder-nos fer el menjar i és una cosa bàsica. Si la cuina del circ funciona, tot el circ funciona. Faci fred, faci vent, nevi, plogui. Per fer un número a la pista necessites combinar oficis molt diferents, persones molt diferents, i hi ha una frase molt bonica del Charlie River en el seu últim que diu «Pobre payaso». La penúltima frase diu «Un circo es como un gran barco con sus grandes velas y sus grandes mástiles, con población de todos los continentes, luchando desesperadamente contra viento y tempestades». La seva part de raó tenia.